Molt bona nit, benvinguts un dia més a l'espai de l'entrevista d'actualitat. Avui tenim a Pau Díaz, vicepresident de l'AMPA de l'IES Manuel Raspall. Bona nit. Bona nit. Uh, primer de tot comencem parlant d'aquesta promesa que ha fet el conseller Ernest Margall, que suposo que heu anat seguint l'actualitat, que és que l'altre dia en una reunió amb la Calamant de Vila, amb l'alcaldessa de Cardedeu, es va comprometre a, a, que Cardedeu pogués tenir un dia o altre els cicles formatius, aquests cicles formatius tan esperats, i que diversos instituts de Cardedons ens han reclamat i entre ells doncs, li esmena el respat i avui eh, una mica què, què opineu des de, de l'institut, des de l'AMPA, de d'aquesta promesa de que tard o d'hora el Cardedó tindrà aquests esperats eh, cicles formatius? bueno, la veritat és que no tenim massa confiança. Dir, de fet, sembla que ara es torna a parlar dels cicles formatius i es parla molt relacionat amb la creació d'un nou institut a Cardedeu, però és una reivindicació de fa de més de 25 anys. I moltes vegades les declaracions, sobretot del Departament d'Ensenyament, i la realitat va per camins molt oposats. Uh -huh. Ens sembla bé, el tema està sobre la taula, però que quedi clar, vull dir, no és ara, que sobre el tema dels cicles formatius, ja podrem parlar uh -huh. al llarg de l'entrevista sobre la reivindicació fa molts anys, i fins ara no hem tingut cicles formatius. D'acord, doncs una mica aquesta reivindicació que teniu des, de, des del Manel Raspall, però també des, de, des dels... Bé, bueno, de fet, ens hauríem de remuntar als 80, quan s'estava elaborant el, el mapa escolar de Catalunya, abans d'elaborar la pròpia LOCSE, que va aprovar el govern del PSOE. Mira, si estem parlant ja fa 25 anys. A Cardedeu li corresponia, en aquests moments, us parlava d'un cicle formatiu. Encara només hi era un institut, no hi havia la divisió que s'ha fet posteriorment. És a dir, posteriorment, quan es va fer la LOCSE, aquest cicle formatiu va desaparèixer de Cardedeu i van a parar a Granollers. Des de llavors, la direcció del raspall, tal quan, quan era un únic institut com ara, eh, ha reivindicat precisament cicles formatius públics a Car de Déu. Durant tots aquests anys eh, ni per l'Ajuntament s'ha fet res, dels diferents ajuntaments que ha hagut, ni des del departament s'ha considerat que això sigués eh, una cosa necessària per a la localitat. L'argument que es donava era la manca de demanda i que l'Ajuntament no feia prou d'alguna forma de posar eh, de cara a l'ensenyament pues, les infraestructures necessàries, etcètera. Arribem, als, ja fa uns anys, que el IES, Manuel Raspall, demana la possibilitat de fer un cicle formatiu sobre mitjans audiovisuals, això s'està reclamant insistentment durant uns anys, tampoc cap resposta del, del departament, i l'any passat just es parla de la possibilitat de fer el cicle formatiu aquest de mitjans audiovisuals per mitjans del Ginebro. Mm? Clar, eh, amb una reunió del Consell Escolar Municipal de maig, em sembla, d'aquest any, eh, del, el, el, el director de l'IES, Manuel, Manuel Raspall, pues, molt enfadat planteja que no és just que l'Escola Pública de Cardedeu, que porta reivindicant més de 20 anys aquests cicles formatius, pues, no es doni. No? És a dir, que és una reivindicació històrica, vella, perquè és una pena realment que a Cardedeu i a Rodalies, perquè aquí venen alumnes també de, de Cànovas i això, no tinguin la possibilitat de fer cap cicle formatiu que es d'anar en altres poblacions de, la, de les rodalies. I sembla que per, per primera vegada no, però no passa massa sovint que els dos instituts eh, s'hagin posat d'acord amb una cosa que és que, és que els dos reclamen eh, unitàriament, primer em deies que l'AMPA i també segurament des de la direcció també es, es farà una acció conjunta? Sí, clar, de fet a, a l'any passat nosaltres com a AMPA i la direcció de l'institut també, perquè en aquest sentit igual que amb altres, eh? tenim una relació doncs, molt de coincidència en, en uh -huh. tot, eh, van reclamar l'alcaldessa amb una entrevista personal i ho van plantejar també amb un reunió del Consell Escolar Municipal de Cardedeu la necessitat de que es fessin cicles formatius a les escoles, als instituts públics de Cardedeu. Evidentment, amb aquesta reivindicació també coincidint amb el SUI, l'altre institut que va sortir de la divisió entre l'únic institut que hi havia, i el, ara una mica ha sortit tot pel tema de que el ple municipal de febrer de l'any de febrer uh -huh. pues es va aprovar una resolució que nosaltres en, en principi no entrem perquè bueno, és en contra d'un incompliment una vegada més de les promeses que fa el Departament d'Ensenyament, que era que el CES Marçal tindria línies de batxillerat i a més es demanava des del ple municipal que també hi haguessin cicles formatius. Clar, en aquest sentit nosaltres, tant a l'IES de Manuel Raspall com a l'IES del SUI, eh, no entrem i ens sembla legítima la reivindicació que fan la comunitat educativa del Cesc esmarçals, perquè si els van prometre això, doncs pues ho han de complir. Però el que no entenem és que el ple municipal demani cicles formatius pel Cesc Marcel. i s'oblidi de que hi ha dos instituts públics de Cardedeu que va, fa 25 anys que estan demanant els cicles formatius. Exacte, perquè sembla que, que l'obvi seria no, que ja que en, en principi diuen que no tindran els, el batxillerat, el pla Marcell, que el almenys tinguessin ells el que és a la, la part de cicles formatius. Seria lògic això, que és de repartiment batxillerat i es, amb el raspall i suï i els cicles formatius al Pla Marcell? Mira, nosaltres no, no, no volem ni podem entrar on han d'anar els cicles formatius. Si en un centre o l'altre, pensem que s'han de tenir més coses en compte també, no? Uh -huh. A veure, tenim dos instituts com l'Institut Manuel Raspall i l'IES que tenen unes infraestructures, tenen uns espais que s'estan desaprofitats. Eh? I jo crec que el que no és normal és que no es tregui una rendibilitat d'aquests espais tan meravellosos que tenim, eh? té que tota infraestructura, per, perquè hem de pensar que els cicles formatius no són només per la gent que acaba l'ESO i no pot continuar fent el batxiller. En aquests moments, per exemple, hi ha algunes localitats que s'estan plantejant els cicles formatius de forma molt més oberta, a gent aturada, a gent que ha de canviar de feina. És a dir, estem parlant d'una formació professional que durant molts anys ha estat totalment eh, uh -huh. vista malament socialment, no? perquè aquí uh -huh. pensava que tothom havia d'anar a la universitat, ara es veu que això als altres països no passa, és a dir, que hi ha una necessitat que molta gent necessita i s'ha de donar aquest servei, molta gent necessita fer aquest tipus de formació i en aquest sentit nosaltres no entrarem si han d'anar als cicles formatius amb un o l'altre, sinó que des del departament i des de l'Ajuntament es posin les piles discutim si cada centre públic de Cardedeu, pot oferir un cicle formatiu, per exemple. Llavors podríem obrir una oferta que facilitaria que molts alumnes o moltes persones que estan a l'atur, o moltes persones que volen canviar de feina, poguessin incorporar-se a aquesta formació necessària per adequar-se